vintage igual. Vintage de pràctiques antigues. Massanassa ja està cansada de caminar, sempre amb les mateixes sabates i sempre pels mateixos camins. És moment d'avançar, d'evolucionar. És moment de somniar, de creure, d'actuar. Som un poble ple d'energia, amb ganes de mirar cap al futur. Massanassa necessita un nou impuls. Clara Quiles, un nou impuls per a Massanassa.